Avui hem celebrat l'acte de commemoració dels 40 anys de l'Associació Catalana de Municipis. Una trajectòria i una història d'èxit. Un reconeixement a totes les direccions, a tots els expresidents que durant aquests 40 anys han deixat el bagatge que ens han deixat al servei de les municipis, dels ajuntaments, dels alcaldes, alcaldesses i sobretot de la nostra conciutadania. Una història d'èxit que també es perllonga i es projecta de cara al futur i que avui, amb l'assemblea que també hem fet com a Associació Catalana de Municipis, hem reafirmat la confiança en poder tirar endavant el pla de mandat que tenim establert com a Associació Catalana de Municipis. Un pla de mandat que pretén impulsar i garantir amb diferents accions l'acció climàtica, la prosperitat i la qualitat de vida. Un pla de mandat que pretén formar els nostres electes, que pretén proveir els nostres electes, que pretén, en este cas, defensar els nostres electes i assistir als nostres electes amb una tasca que és immillorable, que és la del servei a la ciutadania. Les 24 hores del dia, els 7 dies de la setmana, sempre al servei de la ciutadania i amb aquests valors que inspiren l'ADN municipalista d'honradesa, humilitat i honestedat.